begut a mi. Què diuen? Com està, Monico? Molt bé, molt bé. Com està? Pareixia que no anava a arribar, eh? Que pareixia que no anava a arribar. Bueno. Jo penso que tot en aquesta vida té un cicle, no? I sobretot tot el que és enfocat al món empresarial, no? I en aquest cas, pues, pense que 7 anys que hem estat així, 7 temporades, 8 anys, més o menys, no? Pues pense que ja està més que bé, no? I la satisfacció és tan gran que volem anar a Aixina, volem anar conforme ens sentim, volem anar conforme estem bé en la discoteca plena i volem anar molt contents i en un record de satisfacció total. Pena, pues, evidentment, sí. Pena perquè segur que d'ací un any, si un dissabte estic en el sofà de casa per dir alguna cosa o un altre puesto, pues, trobaré a faltar algo des del punt de vista de coses. Conforme ens hem sentit sempre No, ja no és com ens hem sentit, no? Sinó la quantitat d'amics que hem fet i el grup i la família que des del primer dia hem tingut, pues, se demostra en aquesta frase. Sí, no, sí, per això que dic que el Love You, pues que és com molt acollidor, molt de família, no? Tot el que ha creat, la gent que s'ha conegut així i ara està casada, no? I xiquets, inclús. I més divorciat també, no? Necessitem canviar de vegada en quan d'aire i el nostre cicle així en gossip ha acabat. Clar. I tenim que anar a per altra cosa i agrair molt a la gent tot el que ens ha fet sentir, no? Fas un resum, no? O un raonament de tots aquests anys i dius, redeu, hòstia, saps si hem fet coses, saps? Uala! Que... Me sentia ahí tot grandot. Ja soc gran, però que me sentia una satisfacció espectacular, no? I en l'aniversari de Siente pues ha passat el mateix. I comentaris de la gent de por muchos años. Y por muchos años. Y tú pensando, hostia, pues estic pensant a tancar, no? Estic pensant a tancar i la veritat que la sensació pense que és insuperable, que ens han fet sentir molt bé i que tenim que dir hasta sí. Totalment. També estem un poc en el que sentirem després, no? Perquè sí que és cert que ara estem dient no anem a estar, que acabem, que el dia 6 de maig fem el cierre de Gossip, que la nostra vida va canviar, perquè, per exemple, ja no tindrem que estar aguantant-nos tu i jo tots els dies. Jo crec que més endavant és quan ens començarem a sentir el buit que potser ens puga crear o tindre.